Balcony TV. Benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Jo soc Cris i avui tenim amb nosaltres Àcids, un grup valencià de la Vall d'Albaida. Que el disfruteu. Amb el paradigma del que t'han condemnat. I els consums en l'ignorança de veure canviar el món, que aquesta vida et mata i a cada somriure nou la nit del drac m'espenta i jo no vull dormir amb cordes en soterre a l'arbre d'ivori. Veig el final entre llençols i llum i obric la ment cap al meu curs futur. El final entre llençols i llum i obric la ment cap al meu curs futur. Qui viu de l'esperança, qui viu de la raó, qui espera que un nou dia li porti quelcom bo. Qui espera que un nou dia li porti quelcom bo. Jo no crec en l'araquiri si m'arrastra la por. Si només vivim aquesta vida, per què no viure-la amb el cor? Veig el final entre llençols i llum i obric la ment cap al meu curs futur. Àcids, moltíssimes gràcies per estar ací a Balcony TV València. Bueno, com s'anomena la cançó que ens acabeu de tocar? Esta cançó es diu Multivers i... Pertany al nou disc? Pertany a la maqueta que hem llançat fa relativament poquet. I bé, si vols el conte d'influències, tinguem influències com... Conta-m'ho tot. La cançó té fortes influències de la música psicodèlica dels anys 60, com per exemple de Doors, de Animals, etc. No sé si vol... Si vol ampliar, se n'anem per ací darrere per parlar i com s'amplien la informació per ací darrere. Res, les influències que rebem sobretot són, per exemple, en aquesta cançó de Doors o d'Animals, però en aquest cas també en la maqueta que heu comentat abans també tenim altres cançons que són completament diferents perquè tenen altres arrels més grunys, més indis. Inclús alguna vegada també hem tocat ska, tot i que en aquest grup no ho estem plasmant perquè volem intentar consolidar altres estils que així a València diguem que encara no han tingut un cert protagonisme. Sí, no en porteu molt, però ja haveu guanyat inclús algun festivalet, no? Algun concertet? Conteu-nos això de què va. Guanyarem el mes passat, va ser, no? Al juliol l'Activa el So en Ontinyent, i properament podreu veure, suposo que a finals d'any,
el premi, que serà un videoclip que rodarem en la companyia que estem tractant, una gravació també en estudi, i intentarem plasmar això, totes les influències i tot el que he estat comentant a un vídeo nou que esperem que isca, si no a final d'any, a principis de... Estarem pendents d'ell. I també estarem pendents de vosaltres com a grup per els mitjans socials i per els concerts i festivals, que vos desitgem el millor i que tingueu molt d'èxit. Pues, voleu comentar alguna cosa més? Perquè des d'ací, abans de que se mos fique el sol, se despedim des de ja vegeu quina terrasseta més bonica, el centre de València. I jo soc Cris, em despedís fins al pròxim programa de Val Cognitiu Valencià. Adeu! Back in ETV.